Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort a la població espanyola. Les dones són menys propenses que els homes a patir malalties cardiovasculars, diferència que s'anul·la després de la menopàusia. Aquest fet s'ha vinculat amb la disminució dels nivells d'estradiol. Els estrògens, entre moltes altres funcions, actuen sobre les cèl·lules endotelials estimulant l'òxid nítric sintasa endotelial i augmentant els nivells d'òxid nítric. Aquest difon al múscul llis on activa la guanilat ciclasa i augmenta els nivells de GMP cíclic, produint vasodilatació. Els estrògens són produïts per les gònades femenines quan aquestes són estimulades per les hormones hipofisàries LH i FSH, la síntesi de les quals és estimulada per l'hormona hipotalàmica GnRH. Els nivells plasmàtics d'estrògens varien depenent de la fase del cicle menstrual. En un cicle de 28 dies, el dia 1 correspon al primer dia d'hemorràgia menstrual i el dia 14 correspon a l'ovulació. El cicle s'inicia amb la fase folicular. Només un folicle arribarà a madurar. Durant aquesta fase, l'estradiol va incrementant fins a arribar a nivells màxims al voltant del dia 13. Aquest augment és el responsable del mecanisme de feedback positiu sobre la hipòfisi, incrementant l'alliberament de FSH i LH i produint-se l'ovulació. Després s'inicia la fase lútia. En aquesta, els nivells de progesterona augmenten, els nivells de FSH i LH disminueixen i l'estradiol va disminuint progressivament fins al seu mínim, que coincidís amb el primer dia de menstruació, és dir, el dia 1 del següent cicle. Ja que els nivells d'estrògens varien al llarg del cicle menstrual i tenint en compte que són capaços de regular el to vascular, les variacions dels nivells d'estradiol podrien traduir-se en modificacions del flux sanguini al llarg del cicle menstrual. Per comprovar aquesta hipòtesi, mesurarem el flux sanguini per pletismografia. Realitzarem la prova en dones en edat fèrtil, amb cicles menstruals regulars. En cadascuna es prendran dues mesures, coincidint amb els dies de menor i major concentració d'estrògens. La pletismografia d'oclusió venosa és una tècnica no invasiva que permet mesurar indirectament el flux sanguini a les extremitats. El material necessari per a realitzar la prova consisteix en uns transductors de mercuri que detecten i transmeten els canvis de volum a l'avantbraç. El pletismògraf de Håkansson és la interfície entre el transductor i el programari. Braçals d'oclusió, un al canell i l'altre al braç. Compressor. La seva funció és inflar i desinflar ràpidament els braçals. Ordinador i programari. Prèviament, la pacient ha de ser informada del procediment i cal disposar del seu consentiment. Abans de realitzar la prova, la pacient s'estarà relaxada durant uns 15 minuts en decúbit supí, en una habitació amb una temperatura i un ambient agradables. En acabant, se li pren la pressió arterial per establir les pressions d'inflament dels braçals. Seguidament, col·loquem els braçals per obtindre un compartiment estanc a l'avantbraç, preferiblement al no dominant, i connectem l'anell transductor al pletismògraf. El transductor de mercuri es tria segons el perímetre de l'avantbraç. En el nostre cas, l'adequat és el de 20 centímetres. Es col·loca en una posició fixa i permet el registre continu de les variacions de volum a l'avantbraç. Per evitar interferències en el transductor,
el braç es recolza sobre dos suports tous, així l'anell no queda aixafat. Ara connectem l'anell de mercuri al platismògraf i els braçals al compressor. En aquestes condicions s'inicia la determinació del flux sanguini. En primer lloc, es procedeix al calibratge intern del platismògraf per quantificar les diferències de flux. La maniobra següent consisteix a determinar el valor del flux sanguini basal. Una vegada posats els dos braçals, el braçal d'oclusió del canell s'insufla fins a arribar a una pressió suprasistòlica per evitar que el flux sanguini de la mà modifique els valors de flux mesurats a l'avantbraç. El braçal d'oclusió del braç s'insufla per damunt de la pressió de retorn venós uns 40 mm de mercuri, en períodes de 10 segons d'inflament i 10 segons de desinflament. Això permet l'oclusió temporal del retorn venós i registrar els canvis de volum que es donen a l'avantbraç. Una vegada posats els dos braçals, s'infla el braçal del canell per damunt de la pressió sistòlica. A continuació, s'infla intermitentment el braçal del braç a una pressió superior a la venosa. Infle. Desinfle. Infle. Desinfle, infle. Aquesta maniobra es repeteix 3 vegades i s'obté el registre següent. Insuflant el braçal del braç, s'impedeix el retorn venós i el volum de sang a l'avantbraç augmenta i produeix un registre ascendent. Quan s'allibera la pressió, el retorn venós es restableix i el volum del braç retorna a la normalitat, fet que produeix un registre descendent. El pendent que obtenim és proporcional al flux sanguini basal. La maniobra següent consisteix a determinar les variacions de flux sanguini després d'un període d'isquèmia de 3 minuts. Aquesta resposta, coneguda com a hiperèmia reactiva, permet la valoració dels mecanismes endotelials vasodilatadors. Per induir la isquèmia a l'avantbraç, inflem els dos braçals a una pressió superior a la sistòlica. Això s'aconsegueix connectant els dos braçals a pressió suprasistòlica. En aquest moment, l'avantbraç es queda sense flux sanguini. Transcorreguts els 3 minuts d'isquèmia, tornem a connectar el braçal del braç a la part del compressor d'aire que infla per sobre de la pressió venosa. Aquesta maniobra ha de ser molt ràpida per no perdre la hiperèmia reactiva com a resposta a la isquèmia localitzada. Ara inflarem intermitentment el braçal del braç per valorar el pendent. Canvi ràpid, infle, desinfle, infle, desinfle, infle,
desinfle, una vegada més, i l'última vegada, infle, desinfle. Aquest és el registre de la hiperèmia reactiva al llarg dels diferents temps. El pendent és més gran després de la isquèmia. Això indica que hi ha més flux sanguini. A mesura que transcorre el temps, el pendent es va recuperant fins a arribar pràcticament al nivell de flux basal després de 5 cicles d'inflament-desinflament. Finalment, fem un control post-isquèmia. Al cap de 5 minuts, el flux sanguini s'ha d'haver recuperat. Infle. Desinfle. Infle. Desinfle. Una vegada més. Infle. Desinfle. Comprovem que el flux s'ha recuperat comparant el pendent obtingut amb el pendent del principi, quan hem registrat el flux basal. Els càlculs es realitzen considerant que el valor del flux és proporcional a la variació del volum en un determinat temps, és a dir, al pendent, de manera que a major pendent, major flux sanguini. La comparació del resultat obtingut amb el del calibratge ens permet quantificar les variacions de flux a nivell de l'avantbraç. La imatge mostra els valors de flux sanguini d'una població de dones sanes, obtinguts el primer dia del cicle menstrual. Les tres primeres mesures corresponen al flux sanguini basal. Després de provocar una isquèmia, la reperfusió produeix un augment de flux conegut com a hiperèmia reactiva. Aquest increment va disminuint amb el temps, recuperant-se el valor basal. Per últim, es realitzen dos controls postisquèmics per a comprovar la recuperació total del flux. L'increment de flux durant la hiperèmia reactiva és un indicador dels mecanismes de regulació del flux local. La hiperèmia reactiva està mediada per diferents substàncies vasodilatadores, entre elles l'òxid nítric. En un territori sotmès a un període isquèmic transitori, la reperfusió produeix un augment de les forces tangencials que actua com a estímul per a la producció d'òxid nítric endotelial, que difon al múscul produint relaxació. Si a la gràfica anterior li superposem els valors de flux sanguini obtinguts en les mateixes dones durant l'ovulació, tant a nivell basal com durant l'hiperèmia reactiva, s'observa un increment del flux sanguini. Per tant, els nivells elevats d'estrògens durant l'ovulació podrien ser responsables de l'augment del flux sanguini, probablement per incrementar l'alliberament d'òxid nítric endotelial.